Vendremos. La vaporeta, una granereta y creo que una tostadora. Hasta que no compres algo que en un tope, no dicen ni dinar. Aquí no pone absolutamente nada de lo que pasa ahí dentro ni de lo que les van a vender. Ho arreglen tot, depuren l'aigua, fan créixer els cabells, ho netegen tot, curen malalties, són productes carregats de promeses. Avui anem a averiguar si són capaços de complir-les. Jo tinc ordres de l'abogat de que ells no passen, i ja està. Si és una prenedura de pèl, és molt bona. Els ancians són les víctimes més cobdiciades pels venedors de productes Miracle. Avui sabrem què els diuen i com ho fan per buidar-los el compte de la seva pensió. Un engaño, però jo estic contenta. Res millor per a saber la veritat que sotmetre estos artilugis i remeis a un test científic. Passarem pel laboratori i veurem si vostès els tornarien a comprar després de passar l'examen. Que estan enganyant a la gent en moltes coses. I a part de que l'han enganyat, han falsificat la firma de l'home. Avui, en Societat Anònima. Compte en la cartera. Productes miraculosos. Segur que l'han escoltat moltes voltes per la ràdio. És el descalcificador d'aigua més famós. Avui hem quedat en una consumidora que diu que des que el té li ha canviat la vida. Sí. Amparo, som de Societat Anònima. Sí, potser. Vale. Tens el producte més famós que s'anuncia a la teletienda. Sí, el Maxical. Tu tens dos descalcificadors, uno en el forn on treballes i un altre en casa. Exacte. Des que tinc el descalcificador, el que sí que he notat és que no he tingut que tornar a desmuntar les aixetes. I tu notes alguna cosa en la pell? El meu fill, per exemple, té la pell atòpica i li va bé. L'aparatet ja no el tens? Està, sí, el que és la cuina, a la galeria. És este aparatet de Siball. Això tan xicotet? I quin és el secret? Tindrà un truc o això? L'únic truco que quan te donen les instruccions, el que sí que te recalquen molt, molt, és que estigui al costat de la presa d'aigua. A partir d'ahí és ficar-ho, ficar les brides i no té res més. Perquè ni gasta llum, ni hi ha piles, són dos imants. Punt. Què el va costar, Amparo? Si recorde bé, van ser 119 euros, és dos, perquè te fan l'oferta del 2x1. Perquè tu el problema que tenies és que per la calç es feien pedretes i t'embossava les aixetes i no t'eixia pressió en l'aigua. I ara tens molta pressió? Ara sí, ara va molt bé. De fet, mira, ixa sent la xela i eixa la calenta. Abans me costava també més que es ficara en marxa el termo, si te dones compte ara ja està en marxa. Este aparatet que tu tens, realment què és el que fa? El que fa és que no tingues calç a les tuberies i que aquesta aigua la pots prendre de l'aixeta, que ja no és precís comprar-ne, que la roba t'eix millor. Des que tens este producte, no tens calç en casa? Jo no trobo que tinga calç. Has notat la diferència d'abans i ara? En l'aigua, en el que és el gust de l'aigua, no. I això tu com ho vas comprar? Per telèfon, per internet? Escoltes la ràdio un dia, un altre dia, un altre dia. Vaig cridar al telèfon que dient a la ràdio, és una empresa de Sevilla. De Sevilla, segur? De Sevilla. Ara estan en Cartagena. Ja l'home que em va atendre em va dir, mira, si és per a un forn, seria un semi-industrial que és un poc més gran, després ne venen també pa finques. Alguna explicació científica el donaren? No. El que són les polaritats, una vegada s'unís a la tuberia, el que fa és que vagin desprenint-se el que són la possible cal. I tu això ho entens? Jo, vamos, jo entenc de fer malaenes. Tu t'ho has cregut ja? Clar, se suposa que t'ho diu algú que entén i tu... El fies? Tu proves. Nosaltres vam parlar en ells i havien quedat per a veure l'empresa i ens van dir que sí. Però de repente s'han posat en contacte amb nosaltres i no volen ni que vegem l'empresa ni res de res. Home, algo tindran que amagar si no volen. Cuando el río suena, agua lleva. Sempre s'ha dit això. Agua. Això tan xicotet i que fas a tant? Jo, el misteri està ahí. Jo, Amparo, vaig a proposar-te un repte. Dime. Que te'n vingues amb mi a la Facultat de Química. Ahir un catedràtic ens analitzarà si realment el teu producte funciona o fa el que diu que fa. Per això necessitem omplir aquestes dues botelles. Una botella en aigua de ta casa passada pel descalcificador i una altra, anirem a casa de la teva veïna, que no tinga este producte, per a veure quina és la diferència. D'acord. Jo tinc que baixar al forn i no puc deixar-lo perquè estic fora tenent. Però si voleu endur-se-li me'l torneu... Anem a desmuntar l'aparatet? Anem a intentar-ho? Vale. És complicat? No, que siga de casa tindrà que ser encara més xicotet. Això té data de caducitat?
La teoria és que no. Una vegada ho fiques, ja t'olvides d'ell. I funciona ja per tota la vida? Per tota la vida. I quant de temps vas tardar en notar la millora? 3, 4, 5 mesos. Tu recomanaries este producte? Jo estic contenta. Se suposa que sí que va bé. Si és una prenedura de pèl, és molt bona. Jo no he tornat a canviar aixetes. I en això tinc més que suficient. Anem a per la veïna. Moné. Hola, Patricia. Hola. Venimos porque resulta que quiero que me llenes la botella de agua, por favor. ¿Pero para qué? Anem a fer una prova en la universitat i anem a comparar l'aigua d'ella, que té masical, i la teua, que se suposa que no en té. No en tens? No. Omplim-nos-la. Vale, pasar. Patricia, ¿y tú tens calç en casa? Sí, la verdad es que sí, bastante. ¿Qué es lo que notes? La ducha sobre todo. A la hora de ducharme la piel súper seca. Se te queda así como una capa blanquecina y pica un montón. Tens un bolí? Sí. Deixa'm un moment. Pues ja tinc les 2 botelles plenes. Ara falta fer la prova, anar-me'n a la universitat i analitzar-ho. Que anaven a la reunió d'ací? Sí. A la reunió del paperet este? Sí. Es que yo también tengo el papel. Ah, bien. ¿A qué vienen así? Como somos jubilados y no tenemos nada que hacer, pues venimos. La vez última compré yo 1.300 euros en cosas. Yo... ¿Que lo van a echar en la tele? ¿Que lo vaya a echar en la tele? ¿Y ustedes vienen a la reunión esta por qué? Es sobre algo de medicina, y yo soy diabètica, él es diabètico. I vostès han preguntat si són metges, aquestes persones, si les no. persones que van a parlar i que van a parlar de tot això tenen una formació... No he preguntado nada. Si els aparells que ahí venen tenen una homologació... Que... Hola, ¿así son fan la reunió de la carta? Sí, sí, ahí. ¿Así es la reunió de la carta esta? Salimos la Así es la reunió. Así es la reunió. Sí que veig gent a la reunió, ¿no? ¿Pero qué venen? ¿Per el pernil? ¿Venen vostès o per qué? Cada pareja que nos enseñe 200 euros, solo enseñar sin dejar en prenda, recibirá una fantástica lata de 2 litros de aceite puro de oliva. Nada más enseñarlo. ¿Porta vostè 200 euros? Sí que els du per ensenyar-lo. ¿Usted s'ha parat a pensar per què volen que ensenyi diners en metàl·lic? Por si tens diners para comprar una altra cosa. Si així es venen coses que diuen que és per a l'artrosis, no hauria d'haver ahí un metge que d'alguna manera aconsellara i diguera això és per d'això, això és per d'allò... També estaria bé, també estaria bé. També estaria bé. Alguna volta han vist un metge en una reunió d'estes? No, mai. No sé el que ens donaran. A lo millor ens donen una cosa que no dona gust. No sé, así digo, ahora tiene la oportunidad de asistir en su ciudad a la presentación en exclusiva de nuestros productos. Ahora, Venga acompañada por su cónyuge. pues yo con cónyuge... O si es separada, divorciada, no sé qué, de su hijo o hija, és el teu cas. Exacto. No serà que vens un poc a controlar-la, que també te dona un poc de por que vinga sola? Eso sí, que no la engañen, que no la engañen. Tranquil·la, que no m'enganyen, perquè això està prou bé. Pues vale. És un misteri, és un misteri. Anem a veure. Si no ho vegem, no ho sabem. Que te vas a hacer famosa y todo, va, que te están grabando. Vale. ¿Sou de la empresa de Home 21? No, nosotros no. Ah, ¿no? Nosotros no somos. ¿Sou del salón? ¿Y podíem parlar amb vosaltres? ¿Y la charla de qué es? No tengo ni idea, yo no he entrado. O sea, tu simplement els has llogat el local per un dia perquè facin 4 reunions així. A jubilats, d'ací de Paterna. Imagino, la verdad es que no... Vostè s'ha preguntat per què només venen jubilats? Per què no ve gent de 30, de 25, de 40, de 45? ¿Per qué? Los jóvenes están muy sanos, pero nosotros vamos ya cada vez peor, con más Però enfermedades. Canal 9, sí. ¿Tú qué edad tens? 28. ¿Alguna vez te ha llegado una carta de este estilo? Convocándote a una reunión, que te regalan un jamón por venir... No, no me ha venido ninguna carta. Així, per a poder vindre a la reunió, han d'ensenyar el carnet d'identitat. Sí. I ells se queden les seues dades així. Sí. ¿Eso para qué? Para que no venga. Ellos ya tienen todos los datos suyos. Tienen sus datos, sus nombres, apellidos, DNI, lo tienen todo desde el momento que entran a esta reunión. Sí. Bueno, y también han de firmar, ¿eh? El DNI, el teléfono y la firma. No, no. Esto va a estar controlado. Hola, és vostè de Home 21? Som de Canal 9, som de Societat Anònima. Volíem parlar amb algú de vosaltres sobre el tema de la reunió. Fuera, por favor.
yo no os puedo atender. Pero todavía queda gente por venir. Sí. Espérense fuera, por favor, ahora hablo con ella. Estamos aquí fuera. Vale. Pero fuera. Esta empresa es de aquí, que es de Madrid, ¿no? Hostia, pues trabajas para ellos, ¿eh? ¿Quina clase de reunions feu así? Pues lo que pone ahí. Asífica, ahora tiene la oportunidad de asistir en su ciudad a la presentación en exclusiva de nuestros productos. Els productos no me posa quins són. Quins són? Eso es la novedad. Ah, no me vas a dir que es ven ahí dins? Que no te puedo dar ninguna información ni nada. Ah, no? La televisió podem No entrar? podéis entrar, sin carta, sin invitación, solo pueden entrar los invitados. Quin secretisme n'hi ha així? Perquè no me pots dir a esta persona que està així aguardant, esta dona... Pero es que yo no tengo por qué contar nada. Ah, no? Perquè aquestes persones han de portar 200 euros Si en tú quieres saber metàl·lic... algo, tienes el nombre de la empresa. Te puedes poner en contacto con ellos perfectamente. La carta no diu res. Traen un Si pot no d'oli... tenéis nada más que... No, pero decir, si yo ya no puedo atender. Pero yo tengo muchas cosas que decir. Lo que quiero es que tú me digas algo. Llama a la empresa y ya está. Si es que no n'hi ha ni teléfono en esta carta. O sea, dime tú el teléfono, yo els cride. Yo no te puedo facilitar nada. Ahí están todos los datos. Si tú te lees la carta ¿Ahí? de arriba abajo, lo vas a encontrar todo. Dime on està el telèfon de l'empresa. Búscalo. Pero si es que no está, ¿cómo vols que el busque? Búscalo. Si no está. Vale, yo he terminado de hablar con vosotros. No nos has dicho absolutamente ¿Cómo nada. que no? Si te lo he dicho todo. ¿Qué pasa en esta sala? Vamos a ver, ¿Qué por se favor, vende en esta tienes que sala? bajar ahí. ¿A qué precio se venden Tienes los que productos de esta sala? Dime el teléfono Pero de esta ¿vosotros empresa. ¿De dónde sois? ¿De dónde sois vosotros? Yo de Canal 9 del programa dónde Societat me- Anònima. Aquí nos quedamos sin aclarar nada y sin saber nada. Perdona, ¿me puedes cerrar la puerta? Pero oiga, yo lo que quiero es que me lo aclaréis. ¿Por qué les pedís el DNI? ¿Por qué les pedís el teléfono? ¿Por qué les...? Pero que no pone nada en la carta. Léela, por favor. Solamente por acudir le obsequiaremos con un práctico organizador de pastillas. Venga acompañado por su cónyuge. Cada pareja que nos enseñe 200 euros. Tiene que venir con su pareja y recibirá los mismos regalos. Aquí no pone absolutamente nada de lo que pasa ahí dentro ni de lo que les van a vender. Ala, i la porta tancada. No, se cierra. El aceite, mire, el aceite. I per vindre, el pernil. El pernil. Está bueno. Guai, eh? Hem estat hora i mitja... I en aquesta hora i mitja, què els han dit? Un matalà volíem vendre-mos. Un matalap. Valia 5.000 euros. Però tu te creus que un matalap 5.000 euros? 5.000 euros el matalap. 5.000 euros el matalap. Què tenia aquest matalap a valdre 5.000 euros? No ho sé el que tindria, però te curarà tots els mals que tens. Jo perquè no tinc, si no me'l compre. Entén molt, Perquè té molta làbia, no? Perquè sap tots els mals que mos van agarrar si no dormim en aquest matalap. Anem a durar 10 anys menys si no dormim en aquest matalap. Així els ho han dit? Però així, això es pot denunciar-ho, perquè vamos. Així ho pensa, no? Jo sí. Les coses que volien vendre, què costaven? Ah, bueno, Però no creu que s'aprofiten un poc de vostès en això dels preus? Sí, porque lo compras aquí, luego si no te va bien tienes que llamar, no te contestan. La casa cierra. O sigui, té problemes quan crida per telèfon? Sí, jo he tenido. 902 55 05 05. Vale, pues ara cridarem a veure si ens volen contar alguna cosa. Com va això? Muy bien. ¿Vosotros? Ha anat bé la venta avui o què? Necesito que estés ahí abajo, por favor. ¿Puedes salir? Sí, espera. Se cierra, no me he dado cuenta. Buenos días. Mira, soy un periodista de Canal 9, que estamos a la puerta de una reunión vuestra. Nos gustaría saber los productos que vendéis, a qué precio los vendéis. Es un tema de la empresa, la gerencia de la empresa, y no le puedo dar yo en ese tema. ¿Y no me puedes pasar con alguien de la gerencia de la empresa? No puedo. No, ¿por qué? Voy pasando de una persona a otra conforme voy sabiendo algún dato más, pero todavía no he podido aclarar nada. No, o sea, ¿y por qué es así? ¿Por qué es así? ¿Por qué tal? Pues es una cosa de la empresa, yo no le puedo decir. Adiós, gracias. Adiós. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Miguel de la Guàrdia. Sí, sóc jo. Molt de gust. Com estem? Això és un descalcificador d'aigua molt famós. Se suposa que este aparatet lleva la calç. I anem a comprovar si això és cert. Això ho adaptes a la teua entrada d'aigua i es pensa que ja ha obrat un miracle. I a vegades la fe pot moure muntanyes. Per tant, si tu creus que això pot funcionar, al final per a tu funciona. Quins principis físics actuen així per a que això funcioni? Si n'hi ha un principi físic, això seria l'orientació dels ions dins d'un camp magnètic.
Imagina't que tu tens una conducció per a què estan passant trossos de ferro. Evidentment, els trossos de ferro es quedarien adherits a l'imant. En el cas dels ions calci, això no es produeix. A mi una de les coses que em fa sospitar és el fet de que se diga que n'hi ha que adaptar-lo a la tuberia i ja n'hi ha prou. Anem a demostrar si hi ha alguna diferència entre elles. Quina és la teva opinió? Si anem a determinar la concentració de calci que n'hi ha en totes dues ampolles, és exactament la mateixa. Anem a agafar un total de 150 mil·lilitres i anem a veure el residu que es queda, que això és el que analitzarem. Eixe sòlid que queda és el que s'analitzarà en la difracció de rajos X. El que ens dirà és si una vegada que han evaporat l'aigua, el residu que deixa és diferent. S'han evaporat els 150 mil·lilitres i pots apreciar que pràcticament n'hi ha la mateixa quantitat de residu en un costat que en un altre. Tenim de diferenciar molt bé el que dona el producte, el que fa el producte realment i el que prometeix la publicitat. I el que es diu publicitat enganyosa, això està prohibit per la llei i les organitzacions de consumidors en això són molt actives per a protegir-nos. Ara falta l'examen final. Anem a veure-lo. La màquina de la veritat. Jo no m'entere de res, però això ja va de bo, els resultats ja els tenim. Sí. Hola, Jesús. Nada, que como nos hemos visto allí en el salón, Sí. volíem veure un poc les coses que ha comprat vostè. ¿Qué es esto? Aristorático, yo no lo entiendo. Sí, pone aristocratic y 5 estrellas. Y está Esto no muy me buena da el ni la agua. corriente, ¿no? No. No da la corriente, ¿no? ¿Qué es lo que hace este aparato? Lo único que hace es purificar el agua, quitar el cloro y todo. Y está muy buena, ¿eh? Está bueno. Está muy buena el agua. Es como una depuradora 10, doméstica. 10, bueno. O sea, notáis que el sabor cambia. Sí, yo no lo sé notar. Me da un poco a mí de... No, ¿No? hemos bebido nosotros. Bebo yo, bueno. También. Claro, es que lo veo ahí esto sin parar de... Vamos a comparar, pues comparemos esta y esta, ¿no? Tú primero bebes de esta y yo de esta y nos cambiamos el vaso y opinamos. Esta hace un sabor un poco raro. A ver, Bien, le doy cada un vaso. ¿Notas la diferencia? Poco, Poco, ¿verdad? poco, nada. ¿Esto también lo has comprado en estas reuniones? Sí. Esto para Sangre, para todo. para sangre, Para la circulación. Para la circulación y se enchufa a un cuarto de hora. Y dicen que es como si andara una hora. O sea, un cuarto de hora. Aquí encima le han dicho que equivale a 1 hora andando. A una hora o dos andando. O 2. ¿Se acuerda que nos lo dijo? Y me tiembla el cuerpo, las rodillas, que estoy operada. Usted está operada de las 2 rodillas. De las 2 rodillas. Me pusieron una prótesis. Y tengo que decirse al médico por si esto es bueno, para mí o no. ¿Y no se lo ha preguntado todavía? No me toca hasta el mes que viene de ahí. Pero usted cuando lo compró allí, ¿le dijeron que esto era bueno para usted, a pesar de estar operada de las rodillas? Yo allí no le dije que estaba operada de las rodillas ni nada. Pero Dolores, eso lo tienes que preguntar. Bueno, pero no lo pregunté porque no me di cuenta. Bájate porque a ver si al final esto resulta que es malo para las rodillas malo tuyas. para las rodillas, sí. Porque tanto tembleque no lo veo yo... Le estás dando caña a esto, ¿eh? Sí, claro. Esto no estoy notando que va a 1000 por hora, ¿eh? Eso es el aparato. Será bueno, cuando lo han mandado es porque será bueno, digo yo, ¿no? Para todo. ¿Este qué es? Que no para de perseguirnos por toda la casa. ¿Qué es esto? Esto es un duende que va limpiando. ¿Y esto también es de la reunión? Sí, señor. Hola. Muy buenas. Usted que es la vecina, ¿no? Sí. Sí, nos llevamos como hermanas. Purificador ambiental ozonizador. Este en teoría, aquel era para el agua y este es para el ambiente. Para el ambiente. A ver, enchufa. Producción de ozono, 500 miligramos. ¿Para qué es? ¿Ustedes les han explicado qué es esto del ozono? Claro, pero yo tengo mala memoria y yo no me acuerdo. Esto es como el libro de instrucciones. Es bueno para la artrosis, la artritis, la Todo hernia, eso lo explicaron la fibromialgia. Esto es un milagro todo lo que hace, ¿eh? Todo, milagro. Vaya, pero nosotros no nos vemos ninguno. Disminuir el dolor, diarrea y salmonelosis. Bueno, esto es la maravilla del siglo, ¿eh? Sí. Lo dice el doctor
AtiWord, de Missouri. Ya, pues eso es una cosa importante, ¿no? Bueno, eso es lo que pone aquí. Lo que pasa es que será difícil hablar con este doctor de Missouri, ¿eh? Claro. ¿Por qué no poner allí un médico, un tío que sepa, un tío técnico, cuando da la charla allí? Es que ese es el tema. Eso sería lo suyo. Este que va andando por la casa, ¿no? Mientras usted va haciendo lo que sea, él por la casa. Por la casa. ¿Qué le parecen estos aparatos? Un fraude. Un fraude total. Yo no digo que es un fraude. Yo estoy contenta con todo lo que he comprado. Hasta esas de las bolas no valen para nada. ¿Cómo? Déjame que termine. ¿Cómo estaba esta noche pasada tú? Tuviste que levantarte con la rampa. Te dicen que la rampa te la quitan, mentira. Comiendo plátano y todo lo que tenga potasio. Eso te quita la rampla. Pero todos esos aparatos, mentira y gorda. Y para mí digo igual que esta mujer. Esto no es ya bobo. A sacar el dinero a los 4 días, pues ya está. Me lo dicen tan claro que al final parece que van allí, que ya saben que van como borreguitos al matadero. Sí, vamos a eso, sí lo sabemos que vamos al fraude. Yo aquí en el cuadro represento lo que pasa en el salón. Veo que estos son los vendedores, los cazadores, y veo que aquí en el otro lado del cuadro, aquí que están las perdices, estos sois vosotros. ¿Tú lo ves así también? Sí. ¿También tienes colchones? Sí, claro. Lola, no tropieces con el aparato este, ¿eh? 2 colchones y las mantas. ¿Y tienes más todavía? Sí. ¿Dónde? ¿En otra habitación? Sí. A ver, este es el cuarto colchón. ¿Qué es esto? Esto es para las cervicales. Para la espalda. Para la espalda. Pone que es un cubrecolchón biomagnético. No usar personas con marcapasos o embarazadas. ¿Esto qué es? Esto es una bola. Una bola de ya. Un imán que tiene. Dice que con eso te quita los dolores, ayuda a quitar los dolores y todas esas cosas. ¿Pero esto qué es? ¿Una toma a tierra? Eso es la tierra. Eso tiene que estar tocando el suelo así. Tocando en el suelo. A ver si tienes el dinero aquí y... Es un colchón así raro, ¿eh? Es un colchón Gruyère. Lo que vamos a hacer ahora es, nos vamos a llevar tu colchón y vamos a ir a una tienda para ver si realmente esto es lo que dice la etiqueta. ¿Te parece bien? Bien. Sí. José Luis, te portem este matalàs que t'hem dit? Sin a simple vista, José Luis, este matalàs, ¿qué te pareix? Bueno, pues es un colchón normal y corriente, en el cual se ve cómo se está el colchón deteriorando. Dona la sensació de que este matalàs està allà per a retirar. Sí, esto se desintegra totalmente. Uno com este, quants diners costaria, més o menys? 450. Tu has vist matalassos de 5.000 euros? No. No n'hi ha cap en el mercat? Que jo conozca, no. I si demanaren ese preu per un matalàs, a tu què te pareixeria? Com a un venedor? Yo creo que estarían abusando. El més car que tens en la tenda, quants diners val? 500 euros. Mira, això és una altra cosa que tenia esta dona en casa. És una manta magnètica. Toma tierra. Esta clase de productes no els tens. No, no hay ninguno de los proveedores que tengo que lleven este tipo de artículos. És que pensaven que probablement tu ho coneixeries, perquè com te dediques a d'això... No. Ix la manta a 330. I ese és el preu. Què té això? Pues tiene que hacer milagros para ese precio. Si esos iones están polarizados, ellos lo que insinúan es que eso inhibiría la cristalización. Posa sistema antical, això és correcte? S'ha llevat el calç? No, no s'ha llevat. I segons, aquest efecte teòricament d'orientació dins del camp magnètic té una perdurabilitat? Aparentment. Ara què? Potser tindrien d'anar a una oficina de consumidors i veure si tenen dret a algun tipus de compensació o si realment ha hagut una propaganda que era incorrecta. Tot això entra dins del marc legal i la Facultat de Químiques no es dedica a aquestes qüestions. L'empresa ho té fàcil, és a dir, té de fer un contraexperiment que demostre que funciona. I nosaltres no tenim cap inconvenient en col·laborar amb ells. Tota Salut tindrem que dir amparo. No oblidem que la Universitat de València és la universitat de tots els valencians, per tant, sense cap problema. Anem a dir-li-ho, Miguel. Anem a dir-ho. Hola. Hola. Bueno, imagina que tindràs molta curiositat. Tinc ahí un poquet de rebolicar l'estómac.
No n'hi ha diferència entre el que ha precipitat en una i en una altra. El Masical no està llevant la calç. Sí que t'estarien, entre cometes, enganyant, parlant de que és un antical i realment no te lleva la cal. Evidentment, hi ha una cosa que n'hi hauria que canviar. En tot cas, dir antidepòsit, més que antical. Més que antical. Perquè quan nosaltres plantegem anar a Cartagena, que és on està l'empresa, que ens conten com o d'on ix aquest producte, per què ens diuen que no volen que anem? Si no volen és perquè tenen por de algo. Jo així, el cristal del mig en estiu que fiquen l'aire condicionat és transparent. Per què? Perquè no m'importa que vegin com estem treballant. I si tu tens por de algo és perquè tens algo que amagar. Si jo fos el que comercialitza això, faria un estudi en profunditat i que ho demostraren per a netejar el seu bon nom. La conclusió no pot ser més clara. Hola, estem en Ontinyent perquè ens han comentat que en aquesta població i en la comarca de Vall d'Albaida últimament han hagut moltes estafes o venda a domicili de productes que diuen que no són el que diuen que és. Vos deixa allà el funcionari de la UMIC que vos donarà alguns consells i ara després, si es pareix, jo us faré algunes preguntes i me conten casos particulars. Cada vegada les visites comercials als nostres domicilis estan augmentant i els vendedors estan molt preparats i són més agressius. N'hi ha que advertir als nostres majors, primer, que no obriguen portes, que no firmen documents. El contracte, la forma més ràpida de trencar, desistir 7 dies. Vaig a preguntar-los a vostès, a més de casa, que normalment estan en casa més temps, que alça la mà, per favor, que hagi tingut algun conegut o familiar que hagi comprat algun producte que li han venut per telèfon o a domicili. Estan enganyant a la gent en moltes coses i sobretot, com estem dient, en contrats. Jo conec un cas molt arrimat en què l'han venut una base magnètica guixa, el que passa que la dona no va poder actuar en 7 dies perquè aquests productes no poden saber el resultat en 7 dies. Em va tocar i em va dir que una televisió, un paquet d'electrodomèstics, però que tenia que pagar el portar-ho. Li han canviat d'una companyia a una altra i a part de que l'han enganyat, han falsificat la firma de l'home. Es fa la impressió que tots poden ser víctimes d'estafes o que només enganyen als tontos? És que quan no té molts dolors, vols creure en milagros. Però és de veres que sempre és gent major que estan a soles. Mari Carmen, aquest és el producte que li van vendre a ta mare. Es diu el Cerafil i ensenya-nos-lo i dis-nos per quant va comprar la màquina. Sobre uns 2.300... 2.300 o 400 euros al comptat per una màquina que en principi... en realitat no fa res. Vosaltres, tu o ta mare, heu intentat tornar l'aparell a l'empresa que l'ha venuda? No, perquè toquen per telèfon i no contesta ningú. I és una persona major, però tens que anar via judicial i tampoc no tens diners suficients per tirar via judicial. Carmen, conta'm primer quina edat té vostè i quin problema tenia vostè de salut. Pues en moltes coses, però les cames em fan mal i no puc caminar. I entonces em van tocar, diguem-me, que anaven a vindre a fer-me una prova que era de baix. Este senyor se'n va anar, al rato em va vindre un altre i jo li dic a este senyor, un senyor prim, alt, com ara vostè, i li vaig dir, però això serà de veres el que diu ahí? I em va dir, jo soy médico. Al dia següent va vindre un altre xic insistint-me i a això, si es queda l'aparato i no es queda... Ja és una cosa que t'agobien tant que el maregen. Jo tenia diners en casa perquè ha anat a guardar-me-los, perquè jo no em pague per la mort, i ha anat a guardar-me-los. Així ve que és bo per a l'asma, és bo per a l'artritis, és bo per a les arrugues, per a l'aparell motor, per a la bronquitis, per a la cefalea, per a la cel·lulitis. En principi, clar, això seria un producte miracle. Pues sí. Si fora de veres tot el que diu, ja no caldria anar mai més al metge ni existirien els metges. Si servís per a una fractura, per a la impotència sexual, per als colitis... Jo per això vaig fer això al forç. Jo dic, si compro això jo, tinc un metge en casa. I això era per tots. A més, si ho venen i està fabricat serà per algo, no? No crec jo que, no sé... I no crec jo mai que n'hi hagi persones... Que apleguen a tant. Que apleguen sense cap d'escrúpol i a jugar en la salut de les persones.
vostè ha intentat tornar l'aparell i no ha pogut. No, jo he intentat posar-me en contacte amb aquestes persones. Volen que anem en persona, en l'aparell en mà, a l'empresa que la distribuís, que vol la venuda, i intentem tornar-lo, o que es donen una explicació? Vale, bé. Si vostès m'acompanyen i em fan aquest favor, doncs sí. A veure, si hi ha sort. Vale, anem cap avant. Hola. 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 ¿Qué tal? Un trabajador de la empresa. Sí, bueno, veníem, es que crec que estàvem buscant una empresa que es diu Mensana, però el número no correspon. 23, 27, ¿és així? Es así, es así. Pues venim a tornar un aparell d'estos. No, pero tú no puedes pasar. Però per què? ¿Por qué no? Però vull dir, no entrem en càmera, entrem sense càmera. Jo vinc en ella. Però, a veure, jo tinc ordres de l'abogat de que ells no passen, i ja està. Sí. Vull dir que, clar, l'advocat m'ha dit que no puc entrar en la càmera no anem a entrar. Vale. Vinga. Hem estat 3 quarts d'hora. Aquesta és la carta que vostè ha hagut d'omplir i vostè reclama que li tornes diners perquè se sent estafada. Sí. I què ells han dit? Pues faran lo que puguen. I ells contestaran quan i com? En 10 dies, per telèfon o per carta. Hem fet tot el que hem pogut per a tornar el producte de moment torna on tinyent. Vos doneu per satisfetes? Bueno, quan sàpia el resultat... Quan sàpiem el resultat ja parlarem. Sí. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Venia buscant remeis per a la memòria. Tenim el Cergumil, que porta fòsforo. Eixe l'he escoltat en la ràdio. Memoràndum, és menys conegut. I en això ja no se m'oblidaran les coses. Sí que se te van oblidar igual. I això qui s'ho compra normalment? Això normalment els estudiants. Una ajudeta voldria jo també per a la caiguda de cabell. Mira, ves allí que está la meva compañera que te lo enseñará. Sobre todo está compuesto por hierros, vitaminas y la L-cistina. ¿Y todo eso fa efecte? A ver, hace efecto siempre y cuando la caída del pelo sea por algo estacional, por una falta de vitaminas o incluso por estrés. Bon dia, tu els has provat? No veus el mollo que tinc? Com és que productes per a fer-se prim n'hi ha tants? Lo que no hay son productos milagro. Eso te lo podemos asegurar. Vos ve molta gent demanant-vos estos productes? Muchísima. Casi siempre chicas. Los chicos lo que pasa es que se tiran bastante más a lo que es la L-carnitina, transformar la grasa en músculo. Los laboratorios lo que hacen es cada vez sacar más productos. Esto lo que hace es que te hace una comida. En el sobre está un polvito, que ese polvo lo mezclas con agua y aquí, por ejemplo, salen tortillas. Hay para hacer sopas, para hacer pan, para hacer hamburguesas. Que en lugar de comer comida, comes un sobre de esto. Ahora es lo que más se vende. ¿Yo puc dinar y sopar això? Sí. Sí, o sea, eso es para un tiempo claro, solo, por ejemplo, la tortilla está buena. Yo le añado orégano y así sabe algo más. Este es el desayuno, de chocolate o cappuccino. Luego también hay postres. Podem sobreviure a base de caixetes i de sobrets. Sí, sí. I estupendes després. Estupendes després, de verdad. Un poc d'això i un poc de voluntat. La voluntad es primordial. Mira, aquí se Lourdes. També te podria ensenyar... Més coses? Ui, n'hi ha moltes. Lo que fa és captar la grasa que tu estàs menjant. Remeis per a la impotència, o sigui, vigoritzants. Ja. Estos tres, per exemple, són a base de macàndina. És un extracte d'una planta. Uy, así tenemos un 2x1. Mejora la memoria, contribuye a mantener la vitalidad y ayuda a conseguir relaciones sexuales satisfactorias. En això triomfe segur. Hombre, además, mira, tú no querías uno para la memoria. ¿Els heu provat? No. Pues la verdad es que no. Buen día. Buen día. ¿A qué venía? Pues que tengo la garganta súper irritada y no podía esta mañana hablar. Por favor, es fenomenal. Lo he probado, yo va muy bien. Cuando lo compran más veces es porque funciona. Sí. Si algo se dan cuenta de que es un timo o es un producto milagro, entre comillas, se retira, ¿eh? Hasta luego. Bueno, per a la memòria, Per a la caiguda del cabell, Per a esmorzar... Muy bien. La tortilla per a dinar i per a sopar, per a cremar i... ¿Y qué? 2, ¿no? ¿O una? Cuanto más mejor. ¿Tú quieres decir? Sí. Tot això que em costarà? Un disgust? Sí. Seguramente sí. Ves contant?
Esto te vale sobre unos 14. Lo del cabello, 28. 14. I ja està. Y esto igual es lo más caro. Important, entra en el seguro? No, que va, no entra nada. Ningú, no? Ja vos contaré. Ja nos contaràs. Amb tot el que m'ha replegat de la farmàcia ens hem dirigit cap a l'Hospital de Xàtiva per a parlar amb un metge i que ens diga si tot el que prometen estos productes es poden fer realitat o no. Julián, el director d'este hospital. Yo mismo. Jo volia saber la teva opinió, l'opinió mèdica, per si així està la solució. Para la caída del cabello. Milagros no hay ninguno, porque si hubiese algo milagroso, solo existiría eso para ese problema. Y no ni habían calvos, ¿no? No, y no había calvos. Pues hay proteínas, hidratos de carbono, vitaminas, todo funciona, pero no hay nada que sea, como tú dices, milagroso, no es la panacea. Passem a un altre tema. La pèrdua de pes. M'han donat en la farmàcia estos 3 productes. Hombre, mucho la tortilla tampoco tiene. Yo no me lo tomaría, yo antes haría otras cosas, pero la gente pues en la desesperación hace lo que sea. No hay nada que sustituya a la comida tradicional y encima será mucho más barato que comer esto. Todo esto tiene un precio, la industria hay que mantenerla. Si jo em fera esta caixa durant una setmana, què em podria passar? No creo que te pasase nada. Si la única dieta tuya fuese esto durante largo tiempo, ahí sí que podríamos tener problemas. Podríamos hacerla, pero no sé cómo se hará tampoco. Pues no es que huela muy allá. Si a mi això m'ho donen en la farmàcia, roín no ha de ser. Malo no es. Lo que le diría a la gente es que primero agote dieta, hacer ejercicio, llevar una vida sana y después consultar a su médico. Ahora con internet tenemos de todo, toda la información es buena. La industria se ha dado cuenta de eso, hay que ver la televisión a unas horas que casi todos son productos de este tipo. He portat aquestes pastilletes que el que fan és cremar la grasa o el greix. Què em dius d'això? Pues tampoco no está demostrado científicamente que esto queme grasa. Solo hay un producto que es el Orlistat, que es el único que está demostrado que sí que es bueno para perder peso. Tu recomanaries a les teves pacients este producte? Por sí solo no. Solo no creo que sea efectivo, ya te digo. El efecto placebo es importante. Mucha gente solo por tomarse este medicamento pues se conciencia más y adelgaza. Anem a parlar de la memòria. Aquestes pastilletes t'ajuden a aprovar una oposició o no? No, ojalá. Pero yo, por ejemplo, cuando aprobé la oposición sí que me las tomé. Y yo era de los que estudiaba la carrera y iba de farmacia en farmacia buscando el famoso Catovit. Pero eso ya no existís. ¿no? Decían si tenía un derivado anfetamínico, pero la verdad es que a mí me funcionaba. Muchos tienen ginseng, que es un estimulante del sistema nervioso, aumenta la concentración, disminuye la fatiga. Yo me acuerdo que me sentaba en la silla y estaba 8 horas sin levantarme. Penses que això és una moda, també? Ahora está de moda o hay más gente que estudia porque hay menos trabajo y pues estos productos tienen más salida. També t'he portat aquestes pastilletes. Bueno, vigorizantes. Siempre está bien, ¿no? Aumenta también la autoestima de las personas y la psicología y el sentirse bien, ¿no? Si a una persona se le resuelve con esto, pues mejor, porque esto siempre será mucho más económico que los medicamentos que sí que están demostrados para trastornos de la erección, pues tipo Viagra o Cialis o todos los que hay, ¿no? La mayoría de los trastornos son de origen psicológico. De tota la paradeta que t'he portat, què fem? Esto sí que me lo quedaría, porque de vez en cuando sí que se me va la memoria con tanta cosa. Y esto no me importaría probarlo, la verdad. Conclusió. No es solo todo lo que reluce, que no hay nada que sea la panacea, que siempre hay que tomarlo todo con mucha cabeza, que hay que tener sentido común y consultar con el médico cuando uno tenga dudas. Bon dia. Com estem? Hem volgut quedar així amb vostès, que són de l'associació, diguem, de jubilats d'ací de Sollana. Sí, senyor. En casa tenen productes d'estos a punta pala? El Matalab. Una bicicleta dices que... Para gimnasia. La vaporeta, la mantaterapia, para calentarme, eso de calentar, calentet. Una granereta que va a piles, el somier que s'alça i crec que una tostadora. M'han comentat que vostès així, en Sollana, han deixat de fer aquestes excursions i aquests viatges per a vendre'ls, perquè estan farts de totes aquestes coses que tenim així. El dinar eren 3 euros, o sigui, doncs anarem, passem el diumenge i au. I la gent anava tota. Te fan perdre el dia i no vas a veure ni disfrutar res. Hasta que no compres algo que en un tope,
no us deixen ni dinar. Que val la pena pagar-se el dinar i anar-se'n. Te diuen mitja hora i són 2 hores. Perquè te tenen això, com si estigués tancat. Quants diners s'han pogut gastar? Ja ni idea. Te ho donen a plazos. Ah, ho financien. O sigui, que d'alguna manera ja tenen la casa a pagar, però ara se fiquen a pagar els matalats. 10.000 pessetes al mes. Tots els productes se paguen més cars que estan al mercat. I per què van a aquestes reunions? Ai, per això mateix ho van tallar. De mitja, quina ve ser la pensió? 620. Cobré unes 500... 560 o 70. Creuen que s'aprofiten de vostès? Sí. S'han aprofitat. Es diuen productes miracle, no? Que són com per a curar-ho tot, per a solucionar-ho tot. El miracle ja no existeix. Podíem anar a ta casa, t'acompanyem i mos ensenyes això que tens allí. I això què és? Això per fer gimnàsia. A veure, com faria? Pels braços. Ara ja n'hi ha un altre aparato que aquell sí que no el gasté. Trau-lo, ja que queda això. I això sí que no el gasté. Això és per ficar aigua així dins? Poses aigua, s'enxufa i hi poses els peus. Se fiquen els peus així, allà dins? I això, en aigua calenteta... Ella mateixa s'escalfa. Ella escalfa. I el de baix va rodejant. I fa massatge en els peus? Sí, baixa les plantes dels peus. Podria ficar... Sí, deixa igual, deixa el poses i les enxufa i va elèctric, li dones més velocitat, menys velocitat. Com acabes comprant alguna cosa que després no la utilitzes? Pues per conforme t'entren. Això què vol dir? Que t'entren d'una manera que te llaven el coco. Ja veurà com això, ja veurà com allò... I nada, la vaporeta. També és de viatge. Anem a portar-ho a la taula. Bueno, veig jo que se compren a muntó coses, eh? Se compren a muntó. En la seva habitació té més coses? Sí. A veure què té allí. El somier i el matalàs, això també ho ha comprat en una de les reunions. Sí. I lo de baix és el claro, i és tot el somier, vamos, és tot l'equip sencer. Sí. Vostè se'n recorda, això quan li va costar? Això és per aprendre l'atenció. L'atenció. Ni siquiera l'ha provat, eh? No sabia què comprar, i això. Estaves comentant que vos arriben moltes ofertes per a fer viatges i tot això, no? Vull dir, ensenya'm a veure això com t'arriba. Este sobre me pareix que és un viatge d'estos. Oportunitat única. Viajes subvencionados. Això ja és per a que el carameler de... Exacte. Això és una cosa fora de sèrie. Anem a veure el que diu així dins. Disfrute de un día único e irrepetible en Albacete. Viaje en autobús de lujo. 2. Desditxuni, ric i abundant. 3. Participació en una demostració publicitària molt interessant. Ahí està la mare del Cordero. Ahí. Tu tens que entrar en un local tancat que encara que no t'eviten anar al vàter o això, n'hi ha puestos que sí. Que no te deixen ni eixir al vàter? Sí, n'hi ha puestos que no. No pots anar a pixar? Has d'alçar el braç per dir que jo estic pixant-me. I que te donen permís? I que te donen permís. Això quin animal és? Això és així. Això ho he vist jo. A mi no m'ho conta ningú, això ho he vist jo. Tot el demés, tot és pa que piques. En cas que vos interessara, tu crides i en seguida te fleten l'autobús i t'ho posen tot a la teua disposició. Ja te diu en condicions. Has de fletar l'autobús com a mínim X persones. M'agradaria que m'explicaren això de la demostració publicitària, què serà? Bueno, tampoc te van a dir a tu, te van a dir que serà qüestió d'un quart. Podíem cridar per telèfon, no? Ells te van a donar, el caramelo van a donar-te-lo, ells no van a dir-te el que ve d'això. Anem a veure-ho. Buenos días, dígame. Había llamado de los jubilados de Sollana. Nos habéis enviado para hacer una excursión. El autocar les recoge donde ustedes quieran. Llegan a Albacete, tienen el desayuno, una demostración publicitaria, luego un ratito libre y después de comer ya se van a ver lo que es Albacete. Visitan toda la ciudad acompañados de una guía y luego visitan la fábrica de cuchillos, que allí les regalan un cuchillo para cada persona. Me preguntan muchos por la demostración publicitaria. ¿En qué consiste? Productos para la salud. Hay un especialista que les muestra una serie de artículos. De 10 euros a 500, hay de todo, vamos. Hay un médico ahí en la reunión. Un especialista.
sí, en la materia. Especialista, o sea, pero por explicarlo bien, o sea, ¿ese especialista tiene conocimientos médicos? Sí, sí, sí. O sea, es un médico. Médico no, especialista en la materia, pues supongo que habrá estudiado algo de eso. Comercial, el que le va a hacer todo eso. Un comercial, un especialista comercial. Bueno, ¿qué? Què vos ha paregut? Què t'ha paregut el que t'he dit? L'especialista al final ni és metge ni al final era un especialista comercial. Lo que t'he dit jo. És un especialista comercial agressiu. Si no compren, van zumbante, i n'hi ha persones que l'enganxen. I la salut de tots els que aneu? A ell això li té igual. La salut dels que anem allí, això a ell li té absolutament igual. Ell el que vol és vendre.